Des de fa 3 setmanes, aquest grup de joves tenen el centre d'operacions a casa de l'actor Roger Coma. És aquí, en ple Born barceloní, on el reduït equip de rodatge està gestant una sèrie que tindrà per mitjà no la televisió, sinó exclusivament la xarxa. Les sèries online són cada cop més una finestra alternativa i d'èxit, i Coma s'ha llançat a l'aventura de guionitzar, protagonitzar i dirigir aquesta sitcom costumista. Porta per títol Les coses grans, que sovint s'amaguen darrere d'altres aparentment tan insignificants com un pernil. Les coses petites són grans. Internet et permet seccionar molt bé el teu target i això, parlar de temes que potser a la televisió has de ser una mica més per tots els públics. Hauríem de pagar un preu de més comercialitat i aquí podem afinar en aquest sentit. 5 personatges en un mateix pis i entre crisis de parella i terapeutes, existencialisme i intranscendència, capítols de 10 minuts d'humor corrosiu i nostrat. A mi m'agrada que se te'n pot anar més la castanya. Jo sóc veí de Roger Coma, jo el tinc a baix. Com a veí és molt... jo estic a dalt. Com a veí és molt bo. Com a director? Com a director. És molt exigent, Molt exigent. Apreta molt. Jo crec que és més exigent com a director que com a actor amb ell mateix, no? És com una cosa com... Sí. Perquè, clar, ho ha escrit, ho ha dirigit i... No, això tal... Llavors